començàvem amb un ERO d'extinció de 194 persones. La part social ha renunciat a aspectes que tenia en el seu conveni, com és treballar 5 dies més l'any que ve, com és fixar els dies de vacances de Nadal i de Setmana Santa perquè la cobertura de suplències poguéssim ser estricta i estalviar. Hem renunciat a temes vinculats a la formació, hem proposat a la direcció i acabat acceptant que farem un ús més racional de la despesa com a professionals. Tot això ens va portar a que dels 194 treballadors que podien estar afectats per un ERO extintiu, o sigui, versar al carrer de la nit al matí, van passar amb un ERO suspensiu, això ahir al vespre, això va ser la novetat d'ahir al vespre, sobre les 9 de la vespre, en el qual no són 78 companys els que estaran dintre de l'ERO suspensiu, sinó el que hi haurà serà 78 llocs de treball. Per tant, entenem que l'impacte sobre el total de la plantilla serà molt minso perquè no són, llocs, no són persones, sinó que són llocs de treball. Per aclarir això, que és una mica complicat d'entendre, s'ha creat una comissió, perquè evidentment ahir no es podia parlar inclús d'aquest tema de llegar, arribar al punt de quin servei o de quines persones serien les afectades, s'ha creat una comissió entre els firmants i la direcció de l'empresa que en els propers dies treballarà per veure on directament impacta aquests 78 llocs de treball que es veran afectats d'una manera suspensiva fins al 2012. O sigui, el que tractem aquí és, primer, ninguna persona se va al carrer d'una manera definitiva i, segon, aquest impacte de 78 llocs de treball, assumir-ho entre la major quantitat possible de treballadors de la plantilla perquè el temps d'estada a l'atur sigui millor, menys, el més possible. Perfecte. Molt contents perquè la veritat és que estaven ja en els últims moments. Havíem estat 2 mesos intentant negociar dintre de l'àmbit d'ERO que era l'empresa. No vam aconseguir arribar a acords aquí, clar, i quan l'empresa presenta en el Departament de Treball un ERO d'extinció de 194 persones, ja comences a negociar amb la pressió de que si no arribes a algun acord, companys teus, que els tens cada dia al teu costat, passaran d'estar al costat teu a estar, no a l'atur, bueno, sí a l'atur, però d'una manera definitiva fora de l'empresa. No? També hi havia una premissa per nosaltres intocable, que era que no es traguessin més sous, més diners del sou. Això s'ha aconseguit, l'empresa ens volia treure el que era una quinzava paga que tenim els professionals d'aquest hospital, i també vam aconseguir que això ho retirés de sobre de la taula. Per tant, també una part molt a tenir en compte és que no ens veurem afectats en els nostres salaris.